Buongiorno a tutti, benvenuti o ben ritrovati all'Auditorium del Forum Internazionale della Cultura Ludica, cuore intellettuale e teorico del Festival Internazionale dei Giochi in Strada Tocati, dove esperti ed appassionati affronteranno in modo diretto e coinvolgente le diverse tematiche ludiche che arrivano dall'Italia, dall'Europa e dal mondo. L'Auditorium rappresenta un luogo di incontro e di confronto in cui avranno l'occasione di presentarsi sia comunità ludiche che realtà istituzionali, unite nel comune percorso di valorizzazione del gioco tradizionale, trasportandolo fuori dai propri confini geografici, con testimonianze, racconti, filmati e oggetti di gioco. Ringraziamo fin da ora tutti gli ospiti che interverranno durante queste due giornate e che ci illustreranno diverse sfaccettature della dimensione del gioco italiano ed estero, con particolare riferimento ai giochi della Catalogna, ospite d'onore di questa 13ª edizione del Festival. Vi ricordo che gli incontri si svolgeranno in quest'area nelle giornate di oggi, dalle 10 alle 17.30, e di domani, dalle 10 alle 18. Diamo dunque inizio agli incontri, qui all'Auditorium del Forum Internazionale della Cultura Ludica, passando la parola a Imma Marin, fondatrice e direttrice di Marimba, società di consulenza specializzata nel settore dell'educazione, della comunicazione e della formazione attraverso metodologie basate sul gioco, nonché presidente dell'International Play Association spagnola. La nostra prima ospite, basandosi sulla sua esperienza di diversi festival ludici di successo, ci presenterà gli aspetti chiave da considerare in sede di elaborazione e di attuazione delle attività di gioco nei festival in strada, che vedono la presenza di pubblico di tutte le età. Lasciamo quindi la parola alla dottoressa Marin. Bon dia i bona hora ois. Jo us demanaria que anéssiu una miqueta més cap endavant, perquè fa com una mica d'angonieta aquestes dues primeres files. És com a les esglésies, no? Si no estàs, si la primera fila no s'omple, no val, la missa no val. Moltes gràcies, moltes gràcies. Bé, a mi, moltes gràcies primer al festival per poder estar aquí i per permetre'm fer una reflexió que, com que sóc una persona més d'acció, segurament que de reflexió, pues, si no m'hagués aturat a fer-la, potser no l'hagués fet. I és la reflexió de què és allò que fa que un festival, com ha dit la persona que m'ha presentat, on es barregen públics de diferents edats i on el joc té una presència prominent, és el centre de l'activitat que allà realitzarà, què és allò que fa que aquesta activitat, que aquest festival tingui èxit, o no tant, o li sigui més difícil. Això és el que el Víctor em va demanar, sobretot arrel de l'experiència que com a Marimba hem anat conreuant any darrere d'any en la Festa dels Súpers, amb la qual doncs, hi fem una col·laboració doncs, molt estreta amb la gent del Club Súper 3. I és a partir d'aquest, sobretot d'aquest festival, però d'altres també que us explicaré. No? Pots passar? La següent. Us he parlat de la Festa dels Súpers, però no només. No? Una de les coses que ens agrada fer a Marimba i que fem, no?, és organitzar o col·laborar amb gent, més que organitzar nosaltres, col·laborar amb institucions que organitzen festivals o accions on es barregen públics de diferents edats jugant. Aquí, en la presentació, hi he posat diversos exemples d'activitats que fem. No? Una és la Festa dels Súpers, l'altra és una activitat que vam fer l'any passat a l'Ajuntament de Sabadell, que es diu el Patxa Bernat. Patxa Bernat és el Patxa dels Reis Mags, que resulta que va arribar a Sabadell, la va trobar tan estupenda que es va despistar i sembla que no arribava el dia que havia d'arribar el Patxa i no, la canalla estava amoïnada perquè sense Patxa vam tenir que anar a buscar el Patxa per tot Sabadell, que s'havia quedat veient coses maques de la ciutat. No? Va ser un treball en família, amb escoles, però no en l'àmbit de l'escola, sinó en l'àmbit de la família, en el que bueno, va passar això amb pares i nens jugant. D'altres com Món de Jocs, que és una activitat que alguns dels que esteu aquí coneixeu, de jocs populars d'arreu del món, o el Joc Perdut, que és una activitat també que es fa amb canalla d'escoles per volaris de 5 anys, on també intervenen públic adult. No? I passo a la siguiente. Sí, bueno, perdó, sí. Sí, sí. Imma, attraverso l'esperienza di vari festival di diverso tipo,
ha individuato dei criteri, degli aspetti chiave specifici che sono apparsi di forma ripetuta nei vari festival e che hanno questi criteri prescindibili che tengono conto nel momento di ideare e portare alla pratica varie attività di gioco dei festival. E queste sono le varie foto dei festival. Vabbè, perfetto. Hem intentat resumir amb 10, sembla que això de les desenes, dels 10 i les desenes, sembla que funciona, no? Amb 10 criteris, idees, força, amb les que nosaltres ens belluguem quan ens posem a organitzar, a col·laborar en l'organització d'un festival on el joc, hem dit, té un paper rellevant. La primera, 1, és tenir en compte la diversitat. Diversitat de persones, diversitat de gustos, diversitat d'edats, diversitat de capacitats i de circumstàncies. Per tant, al costat de la paraula diversitat posaríem la paraula inclusió. És quan imagines com ha de ser aquest festival, com han de ser aquests jocs, pensar maneres en què tothom d'una manera o l'altra se senti inclòs a la festa. Il primo punto è la diversità di persone, di proposte, di capacità, età e situazioni diverse. E situazioni diverse in base anche alle persone che usufruiranno e faranno parte del gioco. Aquesta seria la primera condició, persones diverses, ja dic, d'edat, de característiques. La segona és la família. En tots aquests festivals de diversitat d'edat, un dels punts forts és que són activitats, festivals, on la família ve a disfrutar. I sol passar, sobretot en grans festivals de masses, que es pensen molt pels nens, les famílies queden fora. I és quan, per exemple, a la festa dels súpers, els nens estan entusiasmats pensant que arribi el cap de setmana del súper, els pares pensen, Déu meu, quin horror, s'acosta el cap de setmana dels súpers. Cues i més cues, serà horrorós. No? Per nosaltres, pensar que és tota la família que ha de poder disfrutar del festival és bàsic. Per tant, per exemple, sempre que organitzem una activitat, ens barallem amb la institució que ens la demana per aconseguir que els pares i les mares puguin entrar als estants i puguin participar activament d'aquest joc. I no, tant si és una activitat pensada pels nens com si és una activitat pensada pels adults, com ho fem perquè tota la família disfruti i s'ho passi bé, fins i tot a les cues, ja en parlarem d'això. Il secondo punto è la famiglia, perché non solo il bambino deve essere protagonista del festival, ma anche tutta quanta la famiglia che deve godere e beneficiare del festival. Non deve essere un soggetto passivo, ma attivo nel festival, e quindi anche i genitori che portano i bambini devono poter partecipare anche loro attivamente. Punto 3. En el punt 3 parlem de valors i innovació. Què vol dir? Vol dir que allò que organitzis per nosaltres és molt important que estigui de la mà, que estigui basat en els valors que volem transmetre, els valors del festival en qüestió i els valors de la institució que ho promou. Tot això ha d'estar alineat d'alguna manera, perquè si no el primer any funciona, perquè la novetat i pues, fa, no? Però si realment volem que allò qualli, no pot ser neutre. I ha de transmetre clarament amb tot el seu contingut, amb allò que mostra els valors d'aquesta institució i els valors que el propi festival transmet. No? I des d'aquest punt de vista la innovació és molt important, perquè els valors no es transmeten explicant-los, es transmeten vivint-los. Llavors pensar i innovar sobre de quina manera aquells jocs que proposem, aquella manera en què els col·loquem, aquella organització que posem al voltant, està impregnada d'aquests valors. Per tant, valors alineats amb la institució i el propi festival i innovació fent que realment la sorpresa, l'expectativa es desvelli any darrere d'any amb les persones que venen a disfrutar amb tu. No? Il terzo punto si basa sul valore, sull'innovazione, il valore del festival che è in sintonia, in linea con i valori della fondazione. E l'innovazione perché va a favorire la creatività e l'ideazione di nuove attività che vanno a generare sorpresa e sempre nuove aspettative. Punt 4. En el punt 4 parlem de l'estètica. Què vol dir? Pues que el festival ha de ser bonic, i has de trobar gust, ha de ser maco,
ens agraden les coses maques, no? I és a dir, bueno, la capacitat de sorpresa de veure com hem vist aquí, no? Pues aquestes figures que ens indiquen cap on hem d'anar, pues t'ha de venir de gust fer-te una foto al costat, bé, que bonic, no? Pues un festival ha de ser estètic, ha de ser bonic, ha d'estar, ens ha d'agradar, ens hi hem de trobar a gust, ens ha d'inspirar. Aquest és un altre aspecte, en tant vol dir que tot ha d'estar cuidat, aquí ho veiem, no? Està cuidat, com han posat els espais, com alguns et agradaran més, d'altres poder no tant, però veus que hi ha la cura pel detall. La cura del detall en festivals grossos és tan important pensar lo gran com pensar amb el mínim detall d'on te col·locaràs la paperera i com serà aquella paperera perquè vingui de gust tirar el paper, no? L'estètica. Quarto punto, l'estetica. L'estetica, come una foto si può, è bella, anche un festival deve essere bello e deve seguire tutti quanti i più piccoli dettagli che sono importanti, e quindi i dettagli possono sorprendere e generare quindi interesse e curiosità, quindi deve essere importante anche l'estetica. Grazie, Erika. Cinque punti. Identificació i personalització. Què vol dir? Vol dir que a les persones no ens agrada formar part d'un ramat. Ens agrada fer les coses nostres i ens agrada deixar la nostra petjada i ens agrada començar per allà on te volem, no que ens diguin que comença per aquí i acaba per allà. Ens agrada fer la nostra. I per tant, al moment d'organitzar un festival de joc, aquest fet de sentir-te lliure, de poder acabar fent el que... de començar per allà on t'agradi, de seguir la ruta que a tu t'agradi, de personalitzar d'allò que fer-t'ho teu, és tan important com la pròpia activitat que tu proposes. No? Per tant, aquesta identificació, personalització, vol dir això, de quina manera aconseguim que aquests nens i aquests adults que hi participen puguin viure aquell festival en primera persona, diem nosaltres. No? Soc jo, no? El que m'organitzo, el que m'ho faig, el que vaig aquí, el que vaig allà, el que faig com... Ho visco des de mi, no? Des de lo que jo vull in aquel momento. Quindi, quinto punto, l'identificazione, la personalizzazione, importantissimi per il festival. Relazionarsi con gli utenti, assicurandosi che ciò che gli viene offerto risponda ai loro gusti e necessità. Favorire quindi un'esperienza attraverso una situazione che viene vissuta in prima persona e risvegliando in questo modo la creatività dei partecipanti che possono pensare e identificarsi nel festival. I ens agrada parlar d'hibridar a lo gran, no? Hibridar coses que no tenen res a veure, diguem, per afavorir que les persones puguin ser creatives en aquesta personalització. No? El número 6, comprendre. Si en un festival t'expliquen moltes coses, on te pots anar, quantes coses hi ha, quan duraran, a quines hores, on t'has d'anar a dinar, on t'has de no sé què, on te pots fer el pícnic, on els jocs d'aquí, els jocs d'allà. Facilitar aquesta informació de manera que sigui comprensible per tots els públics és un altre repte. I quan diem informació comprensible, o és la informació comprensible de la pròpia activitat, aquell joc que proposarem de fer, però també la informació general de tot el festival, que de vegades fa que sortim del joc. O sigui, a vegades muntem una història, no? I expliquem que aquí farem això i que hi ha aquests personatges o no hi ha aquests, però quan expliquem, jo què sé, que les escombraries es llencen allà, allò ja sortim del festival, no? I ho convertim en una norma. No? El ser capaços de que aquestes informacions, fins i tot pràctiques, podríem dir, formin part de la pròpia valors, de la pròpia estètica que conforma el festival, pensem que ajuda a crear realment un sentit de pertinença i de fidelització en el propi festival. La comprensione, è importante che le informazioni siano chiare e comprendibili, perché viene data quindi la priorità alla trasmissione dei messaggi, dei valori che si possono identificare con chiarezza, siano adeguati per quanto riguarda il loro contenuto, il linguaggio per il pubblico destinatario e che rispondano quindi all'interesse generale, perché tutto venga capito e quindi sia in linea con il festival e il concetto chiave, base. En el set, que no podia faltar, qualitat lúdica i educativa, per mi van de la mà. Entenc educatiu com allò que ens fa créixer, no només allò que ens ensenya continguts d'alguna, no? Tot allò que ens ajuda a créixer i a ser millor persones té a veure amb l'educació i amb la ludicitat, no? Per tant, el festival ha de ser sobretot, podríem dir divertit, però m'agrada dir
de disfrute, de gaudi realment, no? Que és més enllà de la diversió, no? O sigui, per tant, aquesta, trobar aquesta sinergia, no? Que fa que allò que fem realment es faci gaudir. I fins i tot si ens hem d'esperar, si ens hem, allò valgui la pena, i no només pels nens que s'esperen, no només pels adults, per tots, no? Per tant, aquest aspecte de ser una cosa que realment on la creativitat, on la participació, on el goig de fer-ho, el plaer que signifiqui, sigui realment present en el màxim nombre d'aspectes possibles. No? La qualità ludica educativa non può mancare ed è importantissimo creare quindi la totale sinergia tra i contenuti o i messaggi educativi da trasmettere e il carattere ludico che deve quindi accompagnare la proposta del festival. Bisogna preservarle entrambe, cercando di creare sinergie che possano arricchirle. È imprescindibile la partecipazione attiva al festival che possa coinvolgere le persone in modo attivo con l'esperienza personale. Et sentit, ens agrada pensar que els festivals on el joc està present sempre són festivals d'acció, no, no són festivals en què seguem i mirem. Alguna cosa pot haver-hi, sempre hi ha alguna, però en general són coses que ens posen en marxa, no? Que ens posen en acció, des d'aquesta ludicitat. El 8. El 8 ens parla d'una cosa molt pràctica, però que és fonamental, que és la usabilitat, tot allò, tota la logística que comporta qualsevol festival i que pot afavorir aquesta ludicitat o trencar-la, perquè si les cues són molt llargues, si falta aigua, si tots aquests aspectes, no? Que fan que una cosa pugui anar bé o pugui ser, ho has preparat amb molta il·lusió, els jocs són preciosos, però resulta que no has previst no sé què i aquesta manca de previsió fa que la tensió entre les persones que organitzen, els pares i els nens que ploren, els nens ploren, els pares s'enfaden i buah, d'un moment, en dos minuts allò se t'ha amb una olla de gris. No? De què estem parlant? Estem parlant de com organitzes l'espai dintre del propi joc, però també com es circula, com es fan aquestes cues. Per nosaltres les cues formen part del joc, han de poder formar part del joc. Per tant, quan penses que ha de venir molta gent i que potser hi haurà moments en què s'aglomeraran en algun lloc determinat, allò ho has de preveure. Podríem dir que en un festival no hauria d'haver-hi res imprevist ni res espontani perquè el que ve pugui ser imprevisible i espontani. La nostra organització ha de ser, ha de poder preveure el màxim de coses perquè el que ve pugui ser el màxim d'espontani possible des d'aquest punt de vista. L'utilizzazione è un punto concreto ma fondamentale, bisogna saper disporre di un accesso veloce e facile, bisogna sempre stare attenti anche alla dinamicità delle code perché anche le code formano parte del gioco e hanno movimento dentro allo spazio del gioco, quindi anche le code vanno a formare parte dell'attività. Poi un festival deve essere comunque può essere imprevedibile e spontaneo, è importantissima la spontaneità ed è quello che l'associazione comunque cerca e vuole. El 9, anem acabant. La comunicació, abans hem parlat de la comprensió, d'allò que jo, persona que vinc al festival, m'has d'explicar perquè pugui gaudir d'ell. Ara parlem d'una altra cosa, si volem que aquest festival rulli, funcioni, es perpetuï en el temps, la gent hi pensi, se'n recordi, vulgui tornar, ho expliqui, la comunicació és l'altre aspecte importantíssim. I com el festival surt de la ciutat on es fa, surt de les parets de que es fa i arriba a altra gent que no n'ha pogut gaudir i que se n'ha d'enterar. Llavors pensar dintre del propi festival, dintre fins i tot com un joc, com fem i animem a que les persones parlin del festival, expliquin, es fotografiïn, diguin, enviïn, etc, és una altra part que sovint la descuidem perquè estem tan tensionats perquè tot el que fem funcioni, estigui tot, tal, que recordar-nos que hi ha un fora, doncs, potser te'n recordes el segon o el tercer any, els primers costa, diguem, no tot es pot fer la primera vegada, no? Però sí que és un aspecte important i clau per mantenir l'interès i la curiositat pel festival. Pensar com farem perquè el comportament de les persones d'explicar coses, de que parlin del bé que s'ho ha passat, com facilitem això, no? No ho deixem a l'espontaneïtat, sinó que fem coses perquè això passi, no? La comunicazione è un punto importantissimo, è importante stabilire le relazioni tra i partecipanti e incentivare così la diffusione tra gli utenti verso l'esterno delle idee e delle esperienze che hanno avuto al festival. Si tratta quindi di fare in modo che i partecipanti possano
esprimere e comunicare tra di loro e verso altre persone le proprie emozioni che hanno potuto che hanno avuto al festival, e fare ed è questo il modo migliore perché il festival venga diffuso e continui ad esistere. Vabbè. I el 10, l'últim punt, la fidelització i el creixement d'aquell festival, o sigui, per continuar, perquè un festival vagi calant, no?, i vagi prenent espai, necessitem fidelitzar el públic, necessitem que la gent tingui ganes de tornar i necessitem que la gent, que això creixi. No? Per tant, aquest és l'altre aspecte, de que no només durant el festival, sinó com mantenim d'alguna manera l'interès d'any en ball perquè el festival és l'altre aspecte important a tenir en compte en el moment d'organitzar-lo, no? Perché il festival continui quindi ad esistere, è importantissima la fidelizzazione dei partecipanti al festival, perché in questo modo loro torneranno, abbiamo bisogno che tornino e che vengano volentieri al festival e che la loro partecipazione venga quindi passata anche agli altri. In aquest sentit, la parola indicatori che surt aquí és un aspecte molt important, no? I és a dir, haver previst des de l'inici quins indicadors ens posem com a organització per veure l'acabar que allò realment ha assolit els objectius, tant quantitatius, de que vingués tanta gent, com també qualitatius, del missatge que volíem transmetre, allò que volíem... O sigui, com medirem que realment anem bé? Perquè si no ho medim, pot ser que per el que hagi passat l'última tarda sortim absolutament il·lusionats, o potser ha hagut un petit problema a la tarda i sortim més cap avall i, no, i d'un any a l'altre ja no ens en recordem. Que, per tant, sistematitzar això és important. No? I jo abans d'acabar, perquè ja hem dit els 10 punts, us proposo un repte, i és a través d'un joc, que segur que el que esteu aquí coneixeu, vivenciar que aquestes 10 coses passen. Val? El joc el coneixeu, és el joc del polze xinès, sí? Polze xinès, em mireu encara, esteu desperts? Sí? Polze xinés, val? Mireia, vens a fer un polze xinès? Polze xinès, un joc de competicions, agafem dues mans, els polzes estan amunt i a la veu d'allà la Mireia ha d'intentar aixafar el meu polze i jo he d'intentar aixafar el seu. Val? Un, dos, tres, ja, Mireia. Va, d'acord? Sí? Va, sí, se m'ha deixat guanyar, ho teníem pactat. Jo ara demà, no te'n vagis, Mireia, no. Ho farem una mica més difícil, perquè això és fàcil, no? I llavors, per exemple, el Nasi i la Laura, que d'això ja en saben, eh que sí, podeu venir, un momentet. Clar, ho fem amb dues mans, però podíem fer-ho amb quatre mans, no? I llavors tenim quatre polzes, val? Una, dos, tres, ja! Molt bé, bueno, va, sí? Quin és el repte? Espera, no seieu, Manresa, veniu aquí, poseu. Ara en tenim quatre, però cada un de nosaltres té una mà lliure, no? Tenim la mà esquerra lliure. Què es tracta? Necessitem persones que vinguin cap aquí i s'agafin a les nostres mans, perquè el repte és posar-nos tots a jugar amb l'altra mà. Posar-nos tots a jugar, totes les mans, i que no quedi cap mà lliure. Sí, aquí s'han d'afegir una o dues persones més amb l'altra mà, així. Una de les parts més difícils és aconseguir que les mans es lliguin. Molt bé. A veure com va, Maite, vine cap aquí. Així, Anna, perfecte. Morfe, aquí, perfecte. A mi, molt bé, amb aquella mà, perfecte. Tenim més o menys totes les mans, sí, aquella mà, molt bé. Cap mà suelta, sí, tothom té alguna cosa a la mà, sí. Una, quan diguem ja, les dues mans juguen alhora, eh? Una, dos, tres, ja! Aquí les... Ah! Aquí el Nasi! Sí, tothom té mà enganxada, sí. Bueno. Bueno, doncs molt ràpid, i pots passar a la següent, així perquè li direm pas a l'Oriol. Què hem vist? Ui, aquí no es veu bé. Hem vist diversitat. Em sembla que està la més petitona, al final li hem enganxat la mà. De fet, podíem haver jugat tots els que haguéssim volgut, podia haver vingut gent, això ho hem fet amb 200 i 300 persones i funciona. Hem vist família, nens grans, tothom podíem haver-nos-ho passat bé. Hem vist valor, hi ha un valor aquí, hem posat en marxa creativitat, hem participat.
De fet, sempre dic, el més difícil, més que posar el dit, és veure com posem les mans. O sigui, va? Podríem repassar a les 10 coses que hem dit i d'una manera o altra les trobaríem reflexades amb aquest petit joc que hem pogut fer tots junts, perquè els jocs creen vincle, els jocs creen comunitat, els jocs traslladen valors, els jocs ens fan ser millors persones. I res més. Moltes gràcies i moltes gràcies a la Rica per la traducció.